punt descomençar la segona part a camp municipal d'esport de la Fanecada en aquest partit que enfronta, com diem, a la jornada 12 de la segona catalana del grup 6è, el Club Deportiu Alcanar, la Unió Esportiva del Tebre, i que ha acabat 0-1 a la primera part, quan hi ha hagut un canvi en aquesta segona part, s'ha quedat als vestidors Ximeno i ha entrat Adrià, la número 7, substituït a Ximeno en esta segona part. Adrià, com diem, el Ximeno, quan hi ha hagut una jugada aquí al davant mateix nostre i que volem i dirigim que esta segona part sigui més satisfactòria per al resultat, per a l'interior del Club Deportiu Alcanar. Trinquet per a Edu Aguilar, finalment la pilota acaba de Figo. Figo, tampoc no és que ha tingut excessiva feina el gol. T'ha venut quan Adrià roba la pilota, Adrià en un tret que a punt, el primer minut, dins del primer minut de joc, a punt ha estat de sorprendre el porter de la Unió Esportiva del Tebre, a Henry, i que pensem que esta segona part, a veure si dona resultat el que ha intentat per part de l'entrenador del Canà, quan Jan ha robat la pilota, finalment l'ha robat, però ja s'havia sortit una miqueta fora. Jan, que el veiem amb ganes i il·lusió, i sobretot volem destacar la primera part també en defensa del partit de Genís, avui una posició una miqueta diferent de la que juga habitualment, una mica més, i potser en aquesta segona part encara més, no? Perquè veiem molt, molt avançat a, en este cas a Jan. Ximeno, perdó, Romero per Adrià, Adrià que s'interna a l'àrea, Adrià que s'interna a l'àrea, Adrià a punt ha estat del primer minut de la segona part d'empatar lo partit en una jugada semblant a l'últim partit que van jugar a casa, que era el minut 4-5 de la primera part i que la va transformar. Avui se li ha quedat una miqueta curta i que, bueno, una miqueta curta, una miqueta llarga, perdó, i per tant no ha acabat entrant a la porteria, però la connexió entre Romero i Adrià ha funcionat i ha creat aquesta primera ocasió de perill quan hi ha un tret important per part del jugador número 11 de Chalón, que esta primera part, a la primera part no havia destacat excessivament, però que es comença esta segona part en este tret també important. Dos minuts de joc i ja portem dos trets importants tant per en un com per l'altre equip. Esperem per l'interès del Club Deportiu Alcanar que vagi sumant al nostre casiller. Quan atenció, hi ha pilota que acaba finalment tallant Genís juga cap a Ivan, Ivan busca Adrià controla, li fa una passada llarga buscant Romero, però Romero no esperava aquesta jugada. Bé, entre els dos no hi ha hagut un petit fallo de comunicació, no passa res, tornem-hi, continuem-hi. Adrià que intenta robar, Xavi, Jan, allí ja estan tancats, finalment el rebot afavorix, després de pegar en Xavi Moles, afavorix a la Unió Esportiva del Tebre. Canvia de banda i es començarà l'atac posicional. Juga la pilota al mig del camp a la Unió Esportiva del Tebre, però novament ja està allí Ivan Díaz, que deixa la pilota de Taconet, molt bé, que va Ion li deixava Raül, i finalment mos acaben prenent la pilota, que recupera el propi Raül, juga cap a Ion, que Xavi Moles, que veu desmarcat Adrià a la banda, Adrià que tapa la pilota, Adrià que veu que no hi ha lloc per passar, busca cap atràs i des del mig del camp li fa entrega de la pilota a Figo, que està pràcticament sent la lliure del nostre equip, llança la pilota llarga buscant a Romero, quan veiem dos jugadors, diu que continua, li diu central del Tebre, serà qüestió de tindre-ho en compte també, company, per quan hi hagi un del teu equip lesionat, això no és esportivitat, el futbol és un esport, i l'esport com a tal. Ell havia fet la falta, aquí tot reclamant, però finalment qui mana és l'àrbit. L'àrbit ha dit que no, Xavi Moles continua, té la pilota, busca Adrià, que ha estat a punt, quan Xavi Moles fa un tret, que ha estat a punt, com diu Adrià, de sorprendre, el que finalment ha xutat ha sigut Xavi Moles. Però bueno, com diem, pensem que en aquesta jugada, quan hi ha un jugador lesionat, el més fàcil és tirar la pilota fora, si s'ha vist a la primera part, però bueno, ha hagut un jugador del Tebre que no ha considerat oportú. Per tant, a partir d'ara, el Canà no té cap obligació de tirar cap pilota fora quan hi ha algú lesionat, i precisament la Unió Esportiva del Tebre continua inclús quan té algun jugador d'ells en terra, no? O sigui que a partir d'aquests moments jo crec que l'Alcanar ja no tirarà cap pilota fora en cap lesió. Quan hi ha atenció, hi ha joc per part del número 8 de Bullón, i quan hi ha una jugada amb pilota penjada que buscava el número 10,
Robert, també hi ha hagut pues, un canvi a la Unió Esportiva del Tebre, un canvi que ens havia... No, perdó. Ens havia passat, sí, sí, el número 10 de la Unió Esportiva del Tebre, que Robert també ha entrat en aquesta segona part. Ara veurem aquí substituït. Com diem, però finalment la pilota ha arribat a Figo sense major problema. Quan arribem al minut 5 d'aquesta segona part i la pilota està ja al voltant del banderí de córner, no, a l'àrea, a l'altura de l'àrea, fora de banda favorable del Canà, que l'ha posat en joc, Xavier Moles, i que acaba de convertir-se en córner. El quart córner del partit, el primer de la segona part favorable del Canà. 2-3 el del Tebre a la primera part. Atenció, sabem que les jugades de córners, faltes, etc., la pilota parada són importants per al Club Deportiu Alcanar, en este cas massa llarga, finalment és Romero el que aconsegueix, novament, la pilota acaba en un altre córner, després de que Romero ha salvat una pilota que la veritat és que no havia estat molt ben treta per part del Club Deportiu Alcanar. Bueno, però en este cas és Xavi Molan el que intentarà també, o que no intentarà, no, el que posarà la pilota en joc, intentant, com diuen, col·locar-la per a veure si acaba convertint en gol, i el remat d'Edu Aguilar en aquest minut 5 de la segona part no ha acabat entrant a la porteria, sortint desviada molt, molt propet del pal de la porteria de la Unió Esportiva del Tebre. Continua el partit. Tocant la Unió Esportiva del Tebre. Joan buscant el seu capità, el seu davanter, toca la pilota, finalment se'n va fora de banda. I l'àrbit que mira Linier, i Linier finalment acaba donant la pilota favorable del Canà, quan Xavi Moles la juga en Jan buscava Adrià, però ha sigut el número 5, el capità Toledo, el que ha tallat la pilota, que recupera novament el Canà. No és un partit molt lluit ni per un ni per l'altre equip, falta una mica de frescor, idees en el futbol, una mica trabat, un partit d'aquells que s'ha de lluitar i s'ha de treballar fins a l'últim minut, però el 0-1 al marcador també implica que en alguna jugada, com per exemple Adrià, que està anant-se per la banda, quan li peguen una patada, dribla dos, Adrià s'incorpora, arriba Adrià i finalment, després d'una jugada magnífica de resistir dos patades, perquè han sigut patades directament a buscar el jugador, finalment Adrià s'ha platat davant del porter, una mica escorat a la dreta, i finalment el porter ha tornat a ser ja el protagonista més important d'aquest partit. En esta parada, atenció, quan un rebot estrany fa cap finalment a les mans de Figo, que la juga buscant a Ivan novament busca a Romero, però talla la pilota, esta pilota que intentava ficar-li a Romero, que ha tallat la defensa de la Unió Esportiva del Tebre, que es comença la contra, no, finalment el Club Esportiu Alcanar ha tornat a controlar, en aquests moments Romero està per la dreta i Adrià al centre, i la pilota al mig, buscant el número 10, que també havíem dit que havíem entrat ara, que buscava el número 5 de la Unió Esportiva del Tebre, triangulant en facilitat, la Unió Esportiva del Tebre, amb molta facilitat, arriben sense massa perill, allí tenim a Genís, que avui està fent-ho molt bé, com diem també la primera part, està brillant en defensa i sumant-se poquetes vegades, però una vegada que s'ha sumat a l'atac també molt d'encert. Genís, podríem dir que és l'home destacat, un dels homes destacats del Club Deportiu Alcanar. Esta segona part està agarrant una mica de protagonisme, o bastant de protagonisme, en aquest cas l'Adrià, en aquestes dues accions que ha tingut en aquests 7 minuts que havien passat, ara ja són 8. Quan, atenció, novament pilota que va Adrià, que se'n va novament Adrià, buscarà el segon pal, i atenció, la pilota que li havia ficat Adrià, buscant a Romero, aquí finalment el porter de la Unió Esportiva del Tebre, indiscutible figura de la Unió Esportiva del Tebre, i diríem que l'home del partit, que para novament la pilota. Atenció, roba nou Ion, que puja a la banda, Ion que deixa atrás a tots els que li van sortint al davant, però finalment no ha pogut, en últim dribbling, torna a recuperar la pilota del Canà, pressiona, sembla que una mica més d'il·lusió i ganes en aquesta segona part, sobretot il·lusió i ganes en ficar a la primera, però pot ser una miqueta més d'encert. Atenció, Romero, que intentava parar la pilota al bord de l'àrea, però la pilota se li ha escapat i ha arribat mansament a les mans del porter de la Unió Esportiva del Tebre. El Tebre juga la pilota, acaba a la seva dreta, intenta a l'interior pujar, busca, arribem aquí ens acaben una mica més les idees, aunque tot, i acaba la pilota fora. S'havien acabat les idees, en aquest cas, a la Unió Esportiva del Tebre. Com diem, en un partit trabat, un partit d'aquells difícils. Bueno, perquè les coses fluïsquen, potser es tindré un sistema de rec
adequat, un sistema de reg ben gestionat. I com per trobar un sistema de reg, com diem, o en fluidez, com està pujant en aquest moment Raül Bates, què millor que el nostre patrocinador, Instarreg. Instarreg, que és l'empresa que a banda de patrocinar la Transmil, el que fa, lògicament, possibilitat que vostès ens puguem veure, però em diem, Instarreg també, el que possibilita és que els pagesos o els no pagesos tinguin la possibilitat de tindre una gestió adequada dels seus sistemes de reg, dels seus jardins, de totes aquestes qüestions. Ja ho sabeu, la carretera nova, el quilòmetre 0,9, trobareu a Instarreg, encapçalat pel seu gerent, Albert Alarcón, que us estaran esperant encantats per a solventar-vos tots aquests problemes que tingueu en els temes de gestió, de reg, de software, del reg, etc etc. Avui en dia, tots els temes més tècnics, més moderns, us trobareu a Instarreg, el nostre patrocinador principal. Continuem el partit quan estem ja al minut 10 d'aquesta segona part, quan hi ha una pilota que intenta col·locar a la defensa, detrás de la defensa del Canà, però que Trinquet, molt alerta en un principi, havia agarrat, i finalment el jugador número 21, Iker, l'autor del gol que campeja el marcador, entre uns i els altres, Toledo que lluita en Jan, Jan que lluita en Toledo, finalment allí sortia Figo i una pilota que s'ha anat embolicant, acabat en el corner a favor de la Unió Esportiva del Tebre en este minut 11 de la primera part, perdó, de la segona part del partit. Se disposa a treure de la cantonada el jugador de la Unió Esportiva del Tebre. Quan veiem a tota la defensa canareva preparada perquè això no es convertisca en perill, la veritat és que Ivan la caça fora pràcticament quasi de l'àrea, quan llança buscant a Adrià, Adrià lluitant contra 3, finalment la pilota sembla que sí, que l'ha tallat el capital, el número 5 de la Unió Esportiva del Tebre, Toledo, que s'ha fet una mica mal, però que continuen, jo en casta també, continua buscant-la, Romero que intenta anticipar-se, Romero finalment la pilota rebotada, quan s'endú la pilota aparentment una mica li toca la mà, però no, sembla que l'àrbitre que estava molt pròxim no ho ha vist o no ho ha interpretat, quan hi ha jugada d'atac per part del club de l'Unió Esportiva del Tebre i l'àrbitre que d'esta jugada diu que aquí no ha passat res. I la Unió Esportiva del Tebre, que és igual tindre un jugador en terra com tindre tres d'aixecats, ells continuen jugant sempre, per tant aquí ja ha arribat un punt que com la Unió Esportiva del Tebre juga i l'Alcanar també juga, quan un jugador està lesionat el partit continua. No ens agrada, però era així, entès? Quan hi ha una jugada de Romero al mig del camp, que l'àrbitre, Romero que l'acaba tirant fora, quan hi ha en aquest moment dos jugadors de la Unió Esportiva del Tebre en terra. Doncs que és una cosa d'aquelles que no ens agrada, que està passant en aquest partit. Jugador en terra, i si clar, si ja no para la pilota, quan la té en possessió l'equip del que té el company en terra, doncs difícilment la pararà el de l'altre equip, no? I clar, això va enredint-se fins a un punt que qui ha de prendre la decisió és el senyor Navarro García, l'àrbitre d'aquest partit del Col·legi de Tarragona, que serà l'encarregat de ficar ordre en aquest tema, no? Si hi ha algun jugador lesionat, però bueno, l'àrbitre decidirà. Quan hem arribat al minut 58, és a dir, el minut 13 d'aquesta segona part, i continua el 0 al marcador, quan posarà la pilota en joc la Unió Esportiva del Tebre buscant una jugada d'atac. Suposem que buscarà el número 10 a Robert, que sembla que és el jugador més alt i que busca la pilota, que finalment tranquil·lament per a Figo, que ara localitza a veure qui hi ha allà davant. Adrià, la pilota anirà més o menys al voltant de la zona d'Adrià, però ha sigut tallada per la Unió Esportiva del Tebre, que col·loca la pilota, atenció, Figo, fantàsticament Figo, toca la pilota, que acaba sortint fora de banda, l'àrbit acaba pitant, em sembla que falta, no?, perquè fora de joc no ho veiem per cap costat, sembla que falta del davanter de la Unió Esportiva, del Tebre, al nostre porter, a Figo, que no obstant això havia sortit la pilota despejada en aquesta jugada, que portava en cert perill. S'havia enverenat bastant la pilota, quan atenció, ataca el Canà, Xavi Molas busca a Ion, que entra per la banda, Ion controla la pilota, fa un pontet, i sembla, finalment l'àrbit no acaba pitant cap falta, la trau la Unió Esportiva del Tebre, quan Jan intenta tallar, no ha pogut tallar, allí va Trinquet, aguanta Trinquet, 2 contra 2, Genís i Trinquet contra els dos de la Unió Esportiva del Tebre, ara ja arriba Edu Aguilar, finalment ni Genís ni Edu han pogut treure-la, i la pilota, per sort, mansament, el jugador número 10, Robert, de la Unió Esportiva del Tebre, que acaba
tirant la pilota mansament, com diem, a les mans de Figo. Ha sigut un 2 contra 2. I l'Alcanar, que no s'acaba de treure la son del damunt. Bé, Trinquet juga la pilota cap a Raül Bates. Raül Bates dribla, aixeca el cap, busca company, la troba en Romero, en contundència a la defensa del Deltebre. Atenció, que el número 21 torna a tindre opcions i fa un tret del número 21 del Deltebre. Iker, el que ha marcat el primer gol, i l'únic ja en aquest moment, el minut 60, l'únic minut 15 de la segona part, que encampeja el marcador, com diem, este 0-1, que bueno, fa que de moment la Unió Esportiva del Tebre s'endugui la victòria a l'estadi municipal de la Fanecada. Diríem, en veritat, en raó, que no és un resultat correcte pel joc que hem vist dels dos equips. Serien en aquests moments, l'Alcanar almenys hauríem d'estar empatat tal com va la cosa i tal com ha estat jugant, amb les opcions i les oportunitats de gol. Però el futbol és així, l'efectivitat del Deltebre ha aprofitat les seves ocasions i l'Alcanar no els ha aprofitat. Quan torna novament el Deltebre, que té molta facilitat per a connectar, molt ràpidament, molta facilitat, al mig del camp de l'Alcanar sembla bastant perdut. Atenció, hi ha una jugada que intenta molt, molt difícil el jugador de l'Unió Esportiva del Tebre, que finalment ha arribat a les mans de Figo. Ara és Edu Aguilar, que jugava sobre Xavi Moles. Xavi Moles torna a tocar. Minut 16 de la segona part. Genís, que busca Jan. Jan, que mira esta banda. Carriler, busca molt bé Adrià de primeres, buscant a Romero. Romero li torna de primeres, Adrià, però una miqueta alt, de manera que finalment Adrià no ha pogut arribar en la jugada que estava entrenant de primeres la davantera canareva. Potser és moment ja de començar fent escalfament, exercici d'escalfament al jugador del Club Deportiu Alcanar, que en aquest cas sembla que és David Blanco. Trinquet novament, talla la pilota, la juga en Jan li talla la pilota de la Unió Esportiva del Tebre, la torna a posar en joc, busca Romero, Romero busca Adrià, que se'n torna a acabar dins, sempre hi ha perill quan entra Adrià, i acaba aconseguint un nou córner. Nou córner per al Club Deportiu Alcanar, el tercer d'aquesta segona part, 3 també n'ha tret a la primera, en córners anem 6-3, però el resultat del marcador és 0-1. Veurem aquesta jugada que intentaran treure en curt, de fet té molt clar el jugador del Tebre, ha d'estar, té la ratlla marcada, no ho ha fet així, una jugada que s'ha quedat al canà i que a punt ha estat Jan de convertir en gol, en què la pilota ha sortit una miqueta desviada per damunt del travesser de la porteria de la Unió Esportiva del Tebre. Jan, que s'havia sumat a l'atac, i com diem, bueno, està molt ben marcat en aquest camp quina és la posició que pot ocupar el defensa. En aquest cas, si va un jugador al canà a buscar-la i el defensa va allí, el que hauria de fer l'àrbitre és pitar falta. Quan hi ha hagut un bon salto, atenció, Romero, que busca Adrià, que busca aixecar el cap, mira el segon pal qui entra, i se li ha anat una miqueta cap atràs, Javi Moles la recupera, Javi Moles que intenta una jugada, entrant a l'àrea, encara que finalment li han acabat prenent la pilota, intentar driblar dos jugadors de la Unió Esportiva del Tebre, i en aquest cas, Iker, que acaba caient en fora de joc, que ràpidament treu Figo, fica les botes de Jan, que acaba perdent la pilota, que novament recupera, però una jugada que havia sigut molt estranya, buscant a Edu Aguilar combina novament en Jan. Edu Aguilar, que es queixa d'una falta rebuda per part del número 16, presumptament Miquel, i quan Edu Aguilar busca novament a Xavi Moles, que caracoleja, s'endú la pilota, li dona a Ion que puja, però li tenen presa la mida avui a Ion, quan va Edu Aguilar molt bé en totes, finalment acaben d'usar la pilota després de la feina d'Edu Aguilar. Arriba Ivan Dia, Ivan, que li dona a Adrià, que té una bona jugada, i finalment la pilota s'acaba perdent, encara que Jan la recupera per Adrià novament. Adrià, que busca Raül Bate, Raül Adrià, que va... Gol de Romero, una jugada d'Adrià, que ràpidament agarra la pilota i va col·locar-la al mig del camp. Romero, el nostre màxim golejador, que al minut 64 aconseguís posar la igualada al marcador. Minut 64 de partit, en esta jugada que Adrià ha trenat i que finalment Romero ha acabat convertint en gol.
Quan sembla que hi ha un petit rifirrafe al mig del camp, comentava Romero algo, el jugador número 8, li havia dit a l'àrbit, però bueno, finalment sembla que la cosa s'acaba en no res. I com diem, com heu vist, jugada important, Adrià que entra, arriba al final al fondo, centra i allí Romero, en la canya preparada, aconsegueix l'1-1 al marcador, que fa que en aquests moments que motive i possibilite la remuntada, com diem, a la mitja part que s'havia de produir per part del Club Esportiu Alcanar. Esperem i dirigim que s'hi arribi quan hi ha una jugada per part de l'Unió Esportiva del Tebre, que en principi havia tallat trinquet i que finalment ha acabat tirant fora el jugador de l'Unió Esportiva del Tebre, que havia estat allí destorbat, com diríem al Canar, destorbat per Genís. Atenció, pilota que posarà en joc Figo. Adrià, que s'apega aquí a la ratlla, busca novament la seva posició. Romero, Xavi Molas i Raúl Bates, quatre homes en busca d'una pilota que finalment no arribarà al seu destinatari. La pilota finalment és tallada pel capità, pel número 5, per Toledo, de l'Unió Esportiva del Tebre, que arriba taixant, ja en sobre Figo, Figo que llança llarga, buscant la posició on novament no hi ha ningú. Si no anem a buscar-la, és difícil que la prenguem. L'Alcanar, d'un partit que jo diria que, si em permeteu, que és el partit més espès del que portem de temporada. En atenció, Adrià, té novament possibilitat de lluitar aquesta pilota. Molt bé, Ivan que està... És que juguem una mica avui, una mica, com diem, una mica està mordits. Però bueno, vinga, si ens animem, canareus, i aconseguim... Ara hem aconseguit la igualada, però si aconseguim la remuntada definitiva. Javi Molas, Raúl Bates, Javi continua, busca Ivan Díaz, Ivan Díaz que té tret, Ivan Díaz que fa un tret important, i finalment en dos temps acaba parant la pilota el porter de la Unió Esportiva del Tebre, que tot i el gol encaixat, està sent protagonista important d'aquest partit. Trinquet, que va buscar la pilota al mig del camp. També el rebot ha sigut favorable a l'Esportiva del Tebre, però que l'acaba tirant fora a l'altura de la ratlla de l'àrea gran del Club Esportiu Alcanar. Juga la pilota Genís. Genís busca Jan. Jan busca aquí al mig del camp a Xavi Molas. Xavi Molas controla la pilota. Dos homes damunt d'ell. Finalment li acaben prenent la cartera. Una pantalla ben feta per part del jugador del Deltebre, però ja s'ha recuperat i ha permès que aquesta recuperació seva hagi fet que Xavi Molas recupera la pilota. Quan busquen a Jon novament, Jon que està pujant a aquella banda, i el número 2 de la Unió Esportiva del Tebre, el jugador Oriol, que ha entrat, recordem, a la meitat de la primera part, ha aconseguit novament recuperar la pilota. Quan Trinquet novament va a dalt, la pilota que finalment en dos o tres temps no veiem qui se l'acaba enduint, però bueno, el número 10, Robert, que ha entrat a la segona part, doncs també la veritat és que ha aconseguit. Atenció, primer roba Ivan Díaz, Ivan Díaz que li posa cap a Romero, Romero que es planta davant, i Romero, i no, para, d'on? No, pilota parada, fantàsticament pel porter, entre els nostres davanters que no estem molt encertats, i el porter que està més finet que finet. Això de moment va 1-1, quan podíem estar perfectament en un 3-1 al marcador, com veureu a la repetició, en aquesta jugada que Romero s'ha plantat tot sol davant. Avui intentem matar el porter, potser seria més fàcil tirar-li suaveta pel costat, tipo intenta Adrià les altres vegades, quan Adrià penja la pilota al segon pal, i on? I gol, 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 gol! Gol! Gol, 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 gol! Gol! De Jon! Gol de Jon, que posa al minut 68, 4 minuts després de l'empat, posa, com diem, el 2-1 al marcador, i on? En molt, molt, molt d'ànimo, i on marca aquest gol, després del centro perfecte, com heu vist, que li fa, que li posa Adrià. Adrià de gol no porta cap avui, però ja de moment portem dues assistències de gol, i això també es compta i també és important. Quan hi ha canvis, canvis tant a l'Alcanar com a la Unió Esportiva del Tebre. Entre el número 19, a la Unió Esportiva del Tebre, quan se'n va també, entre el número 19, se'n va el 5 i el 16, se'n va Michael, se'n va Toledo, i entren el número 6, Carlos, i el número 9, per la Unió Esportiva del Tebre, però també hi ha un canvi d'Alcanar, important, se'n va Edu Aguilar, el número 8, i entra David Blanco, estem al minut 69 de joc.
David Blanco, Pere Edu Aguilar i el número 19, com diem, que s'ha quedat. Atenció, quan un jugador de l'Esportiva del Tebre, simplement, que li acaba de pegar un copet més fort que menys a la banqueta, que la banqueta, company, no té cap culpa. Si l'entrenador t'ha canviat, és un tema teu i de l'entrenador. Bueno, minut 70, 2-1 al marcador. La remuntada de moment està sent possible. L'Alcanar, per mig en Adrià, aportant assistències de Romero i de Jon, tenim ja el 2-1 al marcador. Veurem en aquest canvi de l'Alcanar, la veritat és que no canviarà molta cosa, perquè David és un home, no canviarà molta cosa en quant a posició tàctica. Una altra cosa és la qualitat i el que farà cada un avui. Veurem David si té opcions avui de poder jugar aquests 20 minuts que queden i fer un molt bon partit, com esperem i desitgem, per als interessos del nostre club i per a ell mateix també, un jugador format a la nostra cantera i que ens agrada com juga, ens agrada que el futbol canareu tingui aquests jugadors que arribin al primer equip, al cap i a la fi, és la feina de formació del que seria tota l'etapa formativa del futbol base del Club Deportiu Alcanar, que arriba jugadors del primer equip, i David és un exemple de tot allò. Quan atenció, una jugada fantàstica, diguem, per part del número 10 de l'Esportiva del Tebre, del senyor Robert, però que finalment ho ha fet tot bé, menys el tret, per sort per a Figo i per a Alcanar, el tret que ha tirat ha sigut una miqueta suavet. Una pilota llarga, buscant a Romero, des de la posició nostra de defensa, que finalment arriba sense problemes al porter. Un porter que jo diria que, tot i el resultat de 2-1 que ja està en aquests moments al marcador, diria que el podríem considerar l'home del partit, perquè la veritat és que ha estat molt, molt, molt complet. Com atenció, una pilota que roba Adrià, li dona novament, se planta davant, Romero, i novament el porter, una assistència de gol fantàstica que li ha fet Adrià a Romero, i Romero, que avui està en la definició una mica baixa, i que el porter novament fa un gran, gran, gran parador, una gran parada, com diem, pot ser no, és l'home del partit, està salvant la Unió Esportiva del Tebre d'endur-se, sobretot en aquesta segona part, però també una mica a la primera, un sac de gols, quan hi ha un nou córner, com diem, favorable al Club Deportiu Alcanar, que sacaran curt, Xavi Molas, aquí busca novament, penjarem la pilota, Raül busca penjar-la, allí està Bayón, Ivan la recupera al mig, la juga en David Blanco, que a la posa de primeres buscant Adrià, que juga molt bé, i el tret ha acabat copejant en la defensa de la Unió Esportiva del Tebre, que munta la contra. Iker contra el món, i finalment Iker contra el món guanya el món. És una màxima del futbol, això, un contra tots. No sé què et digues, Messi o Cristiano o alguna cosa així. És una mica difícil quan tu jugues contra tots. Però bueno, almenys per intentar-ho que no quede. I la veritat és que Iker és un jugador en qualitat prou important. Finalment acaba en aquesta jugada que hi ha a la banda, acaba donant pilota, saque de banda favorable del Canà. Posa la pilota del Canà, novament en joc. Busca Xavi Molas, de adelanta acaba Romero. Xavi Molas que s'aixeca, busca Adrià que li deixa a Romero que ve de cara. Romero que es planta novament davant del porter. I gol, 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 gol de Romero, gol de Romero. Ara sí que ha definit, ho diem abans, va marcar gols, no cal trencar el porter, no cal matar el porter, i en este cas Romero, en intel·ligència i en habilitat, col·loca la piloteta i posa el marcador en franquícia 3-1, Romero, saluda a Juanjo, Diller, celebra el gol, la fanecada, i Romero que posa el 3-1 al marcador, al minut 74, aconseguint el segon, el doblete. Recordem que l'últim partit a casa va fer un pòquer de gols, 4 gols, i lògicament segueix destacat com a màxim golejador del Club Deportiu Alcanar. Un 3-1 al minut 74 que posa una certa tranquil·litat a la fanecada, la gent ja se ho veu d'un altre color, d'una altra forma, d'una altra manera, però la veritat és que se ho mereixia el Club Deportiu Alcanar per ocasions i per joc, sobretot Romero que està batallant com un jabato ahir contra dos,
Romero contra el mundo. Y l'actual capità dels verds i blancs de la Unió Esportiva del Tebre, el número 2, que ha entrat Oriol, que ha entrat, recordem, al minut 24 de la primera part, que està en els moments, pues bueno, dient que Romero ha intentat, Romero només ha intentat lluitar per la pilota quan demanen l'entrada de Juanjo, de l'utiller de l'Alcana, que mira, fa un moment li dedicava, fa un minut li dedicava a Romero el gol, i ara en aquests moments pues, té que entrar a intentar recuperar Romero, que ha rebut un cop, l'intentava passar pel mig dels dos defenses de la Unió Esportiva del Tebre, l'equip verd i blanc. Recordeu que aquest partit el podeu veure a la Transmídia del Canal, al nostre canal televisiu esportiu, gràcies a Instarrec, el nostre patrocinador principal, que està a la carretera nova, quilòmetre 0,9, on es dediquen a tots els temes de sistemes de reg, automatització, en tota aquella gestió de l'aigua, dels pous, etcètera, etcètera, però també dels vostres segones residències, xalets, prats, etcètera, etcètera. I allí trobareu l'equip d'Albert Alarcón, el seu gerent i tota la gent que treballa per fer possible que vosaltres pugueu disfrutar tant de la vostra distracció com també de la vostra feina, en aquest cas en el món del cítric o en qualsevol dels mons que president del fluid de l'aigua. Instarrec, l'empresa patrocinadora de la Transmi de l'Alcanar. Estem al minut 76, quan Figo posarà la pilota en joc, un Alcanar que ha tret 3 corners a la primera part, 4 a la segona, en total de 7, i una Unió Esportiva del Tebre que n'ha tret 2 a la primera part i una a la segona en total de 3, 7 a 3, i el resultat del marcador també, que l'hem canviat aquí en apenes 10 minuts, del 64 al 74, ha passat del 0-1, que havia marcat la primera part, i en aquests 10 minuts el Canal ha aconseguit 3 gols i li ha donat la volta al marcador. Quan Ion puja la pilota, puja Ion la banda, està tenint una batalla fantàstica Ion, per aquella banda. Quan Ion se queda estès en terra, sembla queixant-se de dolor, i si Ion se queixa, no és un d'aquests jugadors que ho fa per perdre temps ni res que se li paregui, tot el contrari, és un jugador molt, molt noble, i que si s'està queixant allí, doncs bueno, ha sigut una petita lesió. Quan posarà, després ja se recupera Ion, finalment, i quan el Canadà està a punt de fer un nou canvi, posa la pilota en joc, la Unió Esportiva del Tebre, buscant novament el número 10 a Robert, que és el jugador referència a aquesta segona part, sobretot en atac. Atenció, David Blanco, que talla la pilota, busca Ivan, Ivan cap a Genís, Genís a la banda cap a Ion, que com diem s'ha recuperat, tot i des d'aquí mateix l'hem vist que tenia una rojoreta a la cuixa, però bueno, així és. I com diem, està a punt de produir-se un canvi al canal. Oriol, quan atenció, roba Adrià, que no li ha pogut donar Romero perquè estava fora de joc, però atenció, Raúl Bates li torna a Adrià, que és incorporat, arriba fins al final i aconsegueix un nou córner a favor del Club Deportiu Alcanar, que serà el cinquè d'aquesta segona part, el vuitè del partit. I aquí continua Oriol, a punt per al canvi. No vam a ningú més del Club Deportiu Alcanar escalfant, però sí que està Miqui, el delegat del Club Deportiu Alcanar, demanant a l'àrbit, i al línier que a canvi, que no ho escolten. Este línier està una mica, està més tamordit com estava el canal en aquests 10 minuts que li han pegat la volta al marcador. Arriba el senyor Jaume Montserrat aquí per a apuntar el canvi. També s'interessa Navarro García. I el jugador substituït al Club Deportiu Alcanar és, pues, en aquest cas, entre Oriol, que la tia va fer-ho molt bé aquí a casa. Recordem el partit aquell de 10-1 en el gol. I el que se'n va és Javi Molas. Javi Molas, que a banda sembla que hi ha alguna discrepància o algun problema per part del jugador de la Unió Esportiva del Tebre, de que porti pressa. Bueno, mentre també cal saber una mica el reglament per vindre a veure el futbol. Mentre el jugador del Club Deportiu Alcanar o de qualsevol equip, quan el van a canviar, no s'ature, no té per què sortir corrents del camp. Simplement ha de sortir caminant. Javi, que saluda Oriol, i l'està dient aquí la Unió Esportiva del Tebre, un delegat de la Unió Esportiva del Tebre que dirigeix al públic de la fanecada, i a Javi Molas primer dient-li que corre per sortir. No, ja ho diem nosaltres a la primera part, perdre temps com heu fet pot costar-vos cara al final,
I mira, a vegades les profecies se complixen. Bueno, com diuen, continuem amb el joc. Oriol, que toca la seva primera pilota. Busca Jan. No, David Blanco. David Blanco, molt bon detall tècnic. Oriol també rep una falta claríssima per part del número 2, actualment el capità Oriol. També, d'Oriol a Oriol, no? Així, així ha sigut això. El minut 79, com diem, Oriol s'ha incorporat al partit, substituint a Xavi Molàs. I Oriol, ha fet falta a Oriol, l'Oriol del Deltebre a l'Oriol de l'Alcanar, i allà estan Adrià, Genís i Raül Bates. Genís finalment s'aparta. I aquí jo penso que volem un tret directe, apostaria un tret directe per part de Raül Bates per damunt de la barrera, buscant l'angle curt. No, Adrià, al porter. Facileta pel porter. Semblava, este viatge hem perdut l'aposta. Normalment, quan estem en Joaquim i fem les apostes, solem guanyar-les, però avui sembla que això està tot sol, ha comportat que perdi l'aposta. Quan hi ha una jugada al mig del camp, que acaba en falta favorable de l'Esportiva del Tebre, en Robert ha estat una mica arrollat per la mitja canareva, que està segona part està actuant una mica més de contundència i s'està veient un partit bonic, brillant, en absolut brut, jo diria que no, però sí un partit una mica més de contundència que la primera part. I entre Raül i David Blanco, que acaben fent falta el número 15 de la Unió Esportiva del Tebre, que és ni més ni menys que Pedro, jugador que ha estat tot el partit batallant, i bueno, al minut 81 la Unió Esportiva del Tebre, que buscarà solucions als seus problemes, en aquest cas el seu problema d'un 3-1, faltant 9 minuts, intentant buscar per part d'Iker, el jugador que ha fet el primer gol, sembla que intentarà col·locar la pilota i finalment la trau Genís. Sembla que Genís, que avui està, atenció, quan Romero arranca, la pilota se li queda una miqueta atrás, Raül, i el Romero en té dos, tenia dos jugadors de tots sols. Entraven Oriol i David Blanco tots sols per la part de baix i no els ha vist. L'ha intentat a Raül Bates pel mig, però no passa res, que en el 3-1 ha tornat certa tranquil·litat, podem millorar una mica en el joc i podem seguir treballant. Això sí, era una jugada en què si Romero s'ha vist que estaven tots sols a la part de baix, tant David Blanco com Oriol, doncs probablement s'ha acabat la jugada en cert perill. El del Tebre que la fica ràpidament en joc. Minut 82, continua la emoció, entre cometes, perquè el 3-1 de moment deixa el resultat molt clar. Juan Romero treballa lluitant novament la pilota, que acaba convertint en falta. Favorable a l'Esportiva del Tebre, al cercle central, en aquest cas a la part del semicercle del Club Deportiu Alcanar, la línia de mitjos del Club Deportiu Alcanar, que posarà en joc la Unió Esportiva del Tebre. La pilota, la veritat és que no molt ortodoxament, talla Oriol, que se'n va, molt bé Oriol, busca, caracoleja, toca la pilota. Quina qualitat té este jugador, jove però amb molta qualitat, ja ho ha demostrat les vegades, els minuts que els han anat donant els entrenadors del Club Deportiu Alcanar, quan hi ha una jugada d'atac, en aquest cas per part d'Oriol, però finalment David Blanco és la persona que roba molt bé la pilota i rep un atropellament, si em permeteu la paraula, tot i que no és el més correcte, però és la que primer me ve al cap en aquests moments. David li ha passat pràcticament un parell de trens per damunt, carinyosament. Tot i això, un partit net per part dels jugadors, tant del Alcanar com de la Unió Esportiva del Tebre. Molt bona jugada entre Adrià i Jan, molt bé Jan. Jan, i falta, que el auxiliar li marca, favorable del Canà, esta jugada fantàstica i magnífica que havien fet tant, que havien fet per part de Jan i d'Adrià, i que finalment acaba justament a la cantonada de l'àrea favorable del Club Deportiu Alcanà, i que allí se n'han anat Genís, Raül Bates, que ja se'n va, es queden Genís i Romero, i no, finalment se queda Genís, se queda la pilota Genís. I en este cas, jo sí que m'atreveixo a tornar, però si la torno, este viatge l'encertem, Genís, este viatge sí que la intentarà col·locar per dalt de la barrera, busca el segon pal, no, per dalt de la barrera, i s'ha anat per dalt del porter i tot. Genís ha buscat esta opció de gol, de tirar la pilota directament a gol, i arribem ja al minut 84 de joc. Bé, continua la Unió Esportiva del Tebre
avui serà una mica més complicat. Bueno, al final del partit baixarem i procurarem parlar amb la gent del que ha jugat i que ha sigut protagonista al llarg del dia d'avui. I bueno, com no, només som un, no podrem fer allò que fem a vegades de baixar i agarrar-los més ràpid. Bueno, haurem d'esperar que es dutxen. Quan Raúl Bates agarra la pilota, recupera el mig del camp. Raúl, que busca David Blanco, David Blanco de primeres, busca Romero, Romero continua, finalment acaba perdent la pilota, que recupera Ivan Díaz al mig del camp. Ivan Díaz, que aixeca el cap, busca company, trobarà Jan a la banda, li passa Jan, Jan que juga atrás en Trinquet, Trinquet que buscarà més atrás a Figo, Figo que té oberta una banda a Trinquet, a l'altra a Genís, busca Genís, Genís que aixeca el cap, busca company, la juga perfectament Jon, que busca Oriol, Oriol no rep la pilota, finalment Iker fica la pilota i allí anava Robert. Entre Iker i Robert són els que estan portant el pes en l'atac de l'Unió Esportiva del Tebre, però en el Canà aquesta segona part està treballant molt bé. Els canvis no han minvat la qualitat de, i la contundència i intensitat que anava, sinó que han augmentat, jo diria, la intensitat tant per part de David Blanco com d'Oriol i també els jugadors que han quedat al camp. Quan atenció, és jugada atacant d'Oriol i el senyor auxiliar que aixeca el banderí i diu que això ha sigut fora de joc. Quan hi haurà un nou canvi al Club Deportiu Alcanar, Dani, el número 24, entrarà, estem al minut 86, substituint, en aquest cas, a Raúl Bates. Raúl, que se'n va, enmig d'aplaudiments, una primera part fantàstica de Raúl Bates i una bona segona part de Raúl, que se'n va homenatjat i aplaudit per part del públic de la Fanecada. I Dani, un jove talent canareu, com diem, que també l'hem anat veient en aquests partits, i quan veiem que ja probablement no hi haurà altre canvi perquè no hi ha ningú més que estigui fent exercici d'escalfament en aquest partit. Bé, el del Tebre continua intentant, però tímidament diria jo, a la segona part. També al llarg del partit, la veritat és que endavant no ha estat molt, molt contundent, ha sigut, en defensa sí que està molt contundent, el porter ha estat brillant, penso que és l'home de la jornada. Atenció, quan hi ha una jugada entre Romero i Dani, però finalment en 2 contra 5, la veritat és que no era molt difícil aconseguir passar la pilota. Com diem, la del Tebre ha estat el porter brillant, la defensa contundent, tallant, jugant la pilota molt bé, però a partir del mig del camp has començat a tindre més problemes i pràcticament no l'ha generat moltes ocasions de gol importants a la defensa canareva, que la veritat és que també ha estat bastant fineta. Quan Romero, ara sí que Romero, són 1, 2, 3, 4, 5, 6 contra Romero, o Romero contra 6. Finalment ha esperat que arribés Dani, David Blanco, David Blanco que busca la banda a Oriol, Oriol li torna a David, David que torna a tocar-la en Romero, Romero que busca Ion, tornem a tocar-la, tornem a començar la jugada, Genís de primeres que va Ivan, Ivan aixeca el cap novament, busca en profunditat Adrià, Adrià que controla la pilota, busca el primer toc a Romero, Romero ha intentat un rematar ja pràcticament al bord de l'àrea petita de l'àrea, com diem, de l'àrea que defensa la Unió Esportiva del Tebre, i clar, aquestes pilotes, si els agarres i van a dins, és un tret d'aquells que a més pot parar este porter, perquè això sí, n'ha parat alguna així semblant, i si no es pot acabar com ara a fora. Adrià que ha donat també una certa frescor en aquesta segona part, una forma diferent. La intensitat de Ximeno de la primera també ha estat molt bé, però la frescor que li ha donat Adrià, i recordem, assistències de gol a Mansalva per part d'Adrià, que avui no ha marcat, però sí que ha donat assistències de gol, i també és important, no?, per a un delanter, no només el gol, sinó també les assistències. Bé, quan torna Iker a provar-ho, però Ivan és molt d'Ivan, i havia tallat la pilota, encara que ja no ha sigut capaç de controlar-la bé, arriba al final, i Figo fica una mà fantàstica, que fa que David Blanco pugui treure la pilota. Finalment, en dos temps, David, primer la perd, la recupera, novament Jon que busca a Dani, segon una mica forta, aquí Ivan fica ordre, la pilota molt ben posada, acaba Adrià, potser es queda una mica curta, Adrià que la treballa i la pelea com un jabato i aconsegueix fora de banda favorable del Canà. Molt bé Adrià, en una jugada d'Ivan Díaz que ha fet un passe de 50 metres canviant de banda, molt, molt, molt bo. Ja tranquil·lament, estem en el minut 89,
aquí ja hi ha una certa tranquil·litat, la grada, la fanecada, que en un moment havia estat una mica nerviosa, s'ha calmat ja, veu el 3-1, estem ja al minut 90, quan Ivan Díaz fa una falta, que ara rebrà una tarja groga, Ivan, al minut 90, a jugar al mig del camp, que bueno, ara es veu que alguna cosa s'hauran dit, i aquí es comença una mica de batalla entre l'Iker, el jugador del 21, el que ha fet el gol per part de la Unió Esportiva del Tebre, i d'Ivan Díaz, i segueix, sabeu que segueix la pel·lícula, perquè Ivan Díaz continua allí, ve Magenís, que li està dient, Ivan tranquil, però anem al minut 90, i com diem, groga pa Ivan, aquestes grogues al mig del camp a vegades no caldria, i bueno, en fi, és el que passa, és el que passa, i això que Ivan és un home molt veterà, però bueno, també l'hem buscat per ser després nogues i l'hem trobat. Ho deixaríem aquí i tampoc no continuem més. Aquí està novament una mica del joc, va a banda, ara sí que s'ha animat la grada del Canareva, perquè sortint sembla que és un, diríem que el delegat o algú dels membres de l'estaf tècnic de la Unió Esportiva del Tebre, i li ha dit al Linier, potser esperarem aquí que s'acabi el partit i pues, podrem comentar aquella jugada, no sigui que al final del partit a veure aquestes coses s'animen, i si anem baix mentre estem passant pel túnel de vestidors no podem contar-vos-ho i no voldríem deixar de perdre-vos res. Els jugadors els podem esperar al final, quan hi ha falta favorable del Canà, en una jugada una mica estranya, això sembla que s'està embrutant, targeta groga, no veiem exactament per quins jugadors, pel número 11 de la Unió Esportiva del Tebre, groga al minut 90, i com diem, doncs bueno, aquestes targetes grogues no ens acaben d'agradar, però és el món del futbol, també és un esport de contacte, un esport en què bueno, van les coses com van, funciona com funciona, i que en aquest moment està funcionant molt bé pels interessos del Club Deportiu Alcanar, perquè estem al minut 90 i estem en temps de descompte. Romero estava aquí davant nostre, també ve una miqueta d'aigua, nosaltres també farem el mateix. I després d'aquest traquet d'aigua anirem ja a comentar-vos la fi del partit. Juan Chan rep la pilota aquí a la banda, busca Romero que en semifallo li deixa Adrià de taconet a David a buscar cap al mig, buscava Dani, finalment la pilota no ha arribat als interessos del Club Deportiu Alcanà, i era fora de joc, tot i això havia estat la jugada anul·lada per fora de joc de Dani. Posa en joc la pilota de la Unió Esportiva del Tebre, cap al lateral dret del seu atac, busca novament a Robert, que és l'home que fixa la pilota i que Trinqueta avui ha tingut que estar molt alerta. Quan hi ha una patada per part de David Blanco, que rep la targeta groga, estem rebent més targetes grogues en aquest moment que en tot el partit. Targeta groga al minut 92 ja. Groga al minut 92 per David Blanco, quan el nostre delegat ja està dient un comentari a l'entrenador i a la banqueta de la Unió Esportiva del Tebre. Estarem aquí alerta el que pugui passar en aquests minuts ja de descompte. Pensem que serà probablement l'última jugada per part de la Unió Esportiva del Tebre. 3-1, minuts de descompte ja a l'estadi municipal de la Fanecada. Posar la pilota, menys el porter i un jugador del Tebre, tots estan al bord de l'àrea. El tret va directe, Ivan Díaz que la para, intenta salvar el corne i finalment ni el corne. És un corne que no pujarà perquè acaba en un 3-1. Favorable al Canà, que aconseguís d'aquesta forma sumar 3 punts més i arribar, doncs ja parlarem, arribar, com diem, s'han donat la mà molt esportivament els dos entrenadors al mig del camp, i com diem, això aconseguir fa que el Canà sumi 3 puntets més, i si no ens equivoquem, no ens equivoquem perquè arribem a 20 els punts que té el Club Deportiu Alcanà. Esportivament se saluden els jugadors dels dos equips, tal com van sortint del camp. Vem aquí a David Blanco, que se retira, Xavi Molas, que està saludant els jugadors de la Unió Esportiva del Tebre. Un partit molt correcte, un partit molt adequat. Volem també veure aquí la sortida. Van els jugadors del Canà a saludar i a felicitar al porter de la Unió Esportiva del Tebre, Enric, que ha sigut un jugadoràs.
Quan saluden des del mig del camp, els jugadors de l'Alcanar, està sortint del camp Ivan Díaz, està sortint Javi Molas, que havia tornat a entrar ara, de Romero, Oriol, Trinquet, Jan, Figo, Jon, Genís i també Adrià. Saluden els àrbits quan, atenció, ja va un membre de l'staff tècnic de la Unió Esportiva del Tebre, que els mateixos jugadors li han de dir: escolta, no em vinguis a l'inier a dir-me res. Ha sigut un partit tranquil dins del camp, s'ha jugat a futbol, han passat bé. L'àrbit li està dient: no, no emboliquem la troca. Veiem Alonso, Alejandro Alonso, que també saluda, el nostre president, que també està allà dins. I bueno, això ha estat tot des de l'estadi municipal d'Esport de la Fanecada. A continuació anirem a baix a fer les entrevistes pertinents. I des d'aquí, en la victòria del 3-1, que el canal el posa a la posició, a la taula en 20 punts i que fa que arribi a les posicions capdavanteres, i emplaçant-vos a tots vosaltres a que la setmana que ve vingueu aquí novament a veure el partit contra el Vilaseca. Vilaseca-Alcanar, líder, visita la Fanecada.